I un mes després del seu tancament, demà l'antiga presó Model de Barcelona obre portes al públic i ho fa amb una exposició que repassa els més de 100 anys d'història del centre penitenciari a través de les vivències de 13 dels seus presos més coneguts. A nit, el president Puigdemont i l'alcaldessa Colau van inaugurar aquesta mostra. Són els primers privilegiats que han pogut passejar-se pels passadissos de l'antiga presó Model de Barcelona. Entre ells, el president Carles Puigdemont i l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que a nit van inaugurar l'exposició La Model ens parla. A partir de demà podrà veure-la qui vulgui, de manera gratuïta, demanant cita per internet. Una de les galeries obertes al públic, la número 5, recrea les cel·les on van passar llargues nits 13 dels presos més coneguts, com Salvador Puig Antic, el president Lluís Companys o el mateix comissari de l'exposició, Agustí Alcoverro, que explica l'objectiu de la mostra. Que al llarg del recorregut el visitant escolti la Model i els seus múltiples relats emesos en primera persona. I és que, malgrat la voluntat dels seus fundadors, la història de la Model gairebé mai no va ser modèlica. Per reviure aquesta història, els visitants podran entrar als locutoris, passejar pel panòptic o sortir al pati, on ahir va sonar una de les cançons emblemàtiques de la lluita contra la dictadura de Franco. I molt de temps no pot durar. Si volen veure la Model per dins, tenen temps fins al 26 de novembre.